Eleccions generals el proper diumenge, dia 28 d'abril del 2019. La plaça de l'Ajuntament d'Esparreguera acolliria aquest dijous, dia 25 d'abril del 2019, l'acte de campanya de l'Esquerra Republicana de Catalunya, Vaga de Llibertat. Hi van prendre part l'Alfons Puche, candidat a l'alcaldia d'Esparreguera a les pròximes eleccions municipals, i altres tres candidats d'Esquerra Republicana de Catalunya al Congrés: el Joan Barratxina, l'esparreguerina Montserrat Vilardosa i, finalment, el Joan Capdevila. Aquí us deixem els parlaments dels tres candidats al Congrés i també la de l'alcaldable d'Esparreguera. No sé què ens tenen preparat. De fet, no sé ni què tinc preparat jo. Però ara, comentant així en petit comitè amb la Montserrat i amb el Joan, dèiem, està molt de moda dir-li a Esquerra Republicana que què és el que hem d'anar a fer a Madrid. Tothom ens dona consells arreu. No sé què, des de l'esquerra més revolucionària a la dreta més reaccionària, tots tenen enfocada Esquerra Republicana. I tothom ens dona consells i tothom ens pregunta què heu d'anar a fer, no havíeu d'haver marxat fa 18 mesos. I potser aquests companys, candidats, especialment en Joan Capdevila, en Capi, que ja ho ha estat en aquesta passada legislatura, ens podran obrir una mica dels ulls o donar-nos arguments perquè els expliquem a les persones que no ho tenen clar per què i com n'és d'important estar presents a la política de l'Estat. De fet, a nosaltres ens agrada molt fer política, la local, de la qual som uns apassionats, el nostre partit prové de la més estricta tradició municipalista, i la internacional. Per això volem estar a Madrid i volem estar a Brussel·les. Us deixo amb en Joan Barratxina, que segur que ens pot explicar moltíssims motius i moltíssimes raons per les quals, des del món del treball, des del món sindical, convé estar presents a Madrid. Us deixo amb Joan Barratxina. Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per convidar-me per estar aquí. És un plaer realment estar aquí. Com bé ha comentat el company, jo vinc del món sindical, vinc del món del treball, i entenc que a hores d'ara és més necessari que mai estar al govern, estar a Madrid, i no directament al govern, perquè això serà molt complex, però en tot cas sí que hem d'anar a Madrid bàsicament a ser lo suficientment punyeteros, lo suficientment potents com per reivindicar el que per nosaltres és la República Catalana des d'un punt de vista d'igualtat, de fraternitat i de llibertat, que és un dels temes que ara desenvoluparé una mica més. Des del punt de vista del treball, heu de tenir en compte que en el 2010 i posteriorment en el 2012 hi ha hagut dues reformes laborals, la primera del senyor ZP, la darrera del 2012 del senyor Rajoy. Les dues reformes laborals han estat no lesives, han estat absolutament brutals en contra dels treballadors i les treballadores d'aquest país, en contra dels ciutadans i ciutadanes. No només això, també està la llei Mordassa, tenim molta gent encausada simplement per portar una pancarta, i entenem que tot això s'ha de revertir d'una manera clara. Per tant, la derogació de les reformes laborals, que tant havien dit el senyor Pedro Sánchez que duria a terme, que tampoc ha dut, la derogació de la llei Mordassa que deien, i després tot un seguit de propostes que des del punt de vista nostre, com pot ser tot el tema de la igualtat efectiva entre homes i dones a la feina, el tema també de la inserció laboral de les persones joves, de les persones més grans de 45 anys o de 45 anys en endavant, que un cop han sortit del mercat laboral via els ERAOs i tots els acomiadaments massius que hi ha hagut des del 2010 cap aquí, hem de revertir aquesta situació. No pot ser que hi hagi un treballador que avui en dia sigui un treballador pobre. Tenim una precarietat laboral que és absolutament lesiva, és absolutament insufrible i és absolutament impensable.
entenem que a dia d'avui hi ha gent que fins i tot viu no del seu salari, sinó ha de treballar dos, tres i quatre llocs a hores per poder subsistir, ni tan sols viure, subsistir. I en moltes ocasions fins i tot han de viure amb la pensió dels seus, de la seva gent gran de casa. Tema de les pensions, un altre tema important, hem de blindar les pensions. No pot ser que ens diguin sempre que no es pot tirar més endavant, que cada cop s'ha de retallar més. No pot ser, és possible fer-ho i hem de blindar-ho. No sé si ha de ser l'IPC o ha de ser un altre índex, però s'ha de blindar de manera que les pensions sempre es puguin revaloritzar. I no ens valen condicionaments, pacte de Toledo, de dir, bueno, això és el que s'hauria de fer, hauríem d'anar cap aquí, no, ho hem de fer per llei. Per tant, l'única manera que tenim nosaltres de dur a terme, o de fer com a mínim es duguin a terme aquest tipus de polítiques i poder pressionar i poder condicionar aquest tipus de polítiques a l'Estat, és estar-hi presents i estar-hi presents amb un nombre de persones suficientment gran com per realment fer que el tripartit de la dreta, de l'extrema dreta, del neofeixisme, no pugui entrar a formar govern, però alhora tampoc que Ciutadans i Partit Socialista siguin capaços de formar govern, perquè si no tindrem més del mateix, que al final és el que l'IBEX 35 i aquesta gent volen. Què hem de fer, doncs? Independentment de que nosaltres, evidentment, nosaltres no guanyarem les eleccions a l'Estat espanyol, evidentment no ho farem perquè no és el nostre àmbit, però sí que hem de ser capaços de condicionar-ho. Això vol dir que hem d'anar tots el diumenge a votar, hem de sortir tots a votar. No només els que estem aquí, que entenc que esteu aquí perquè teniu un interès i alguns de vosaltres doncs segurament ja esteu convençuts de votar al nostre partit o a la nostra coalició, que en aquest cas, en el cas del govern de central o de Madrid, anem amb sobiranistes. No dic en aquest sentit, ho dic en el sentit que tothom que coneixem a les bars, es queden dos o tres dies per les votacions. Fora bo que tothom anés a votar. Evidentment nosaltres entenem que el nostre vot és el vot vàlid, és el vot que si suma i la nostra candidatura és una candidatura transversal, una candidatura que suma, és una candidatura que a fi de comptes el que vol portar és el missatge en diàleg, amb la mà estesa, nosaltres volem anar cap a la República Catalana, sí, amb independència, sent independents, però des del punt de vista de que la independència no és la nostra finalitat. La nostra finalitat és establir la República Catalana i la independència és un mitjà per arribar-hi. Si això s'ha de pactar, doncs ho hem de pactar. S'ha proposat des de part nostra, a part de RT Sobiranista, sobretot des del punt de vista de RT, una taula de partits, una taula de diàleg, una taula on tots puguem seure i dir la nostra, però s'ha de ser empàtic. A l'altra banda no hi ha ningú. Jo aquest matí he estat en un debat a Castelldefels i ho he preguntat dues vegades i no hi ha hagut manera de que ningú contestés. Em deia, dentro de la ley. Però què ley? Si és que no, ningú ha parlat de fora de la ley. Hem dit una taula, simplement una taula, però no hi havia massa ganes d'entendre. Per tant, Un altre dels temes que avui he sentit també i ara quan veníem ho estàvem dient és el tema de la convivència. Hi ha un, com ara deien també, que tothom ens diu el que hem de fer tal, tothom ens diu també que per la nostra culpa no s'han aprovat els pressupostos generals de l'Estat i a més hem generat un conflicte i un problema de convivència. Els pressupostos generals de l'Estat eren socials o bastant socials, però ja sabien que no es anaven a aprovar i tampoc eren tan socials, entre altres coses perquè també hi havia un increment molt important per lo que és tot el tema militar, per lo que és tot el tema de l'exèrcit i també pel tema de la monarquia. Per tant, tan socials no eren. I la part social la podia haver fet igualment com l'està fent o com diuen que l'estan fent a base de decrets llei. Per tant, tampoc era tan social. El que sí que és important tenir clar és que hores d'ara, si seguim en aquesta situació on des de Madrid es dicten totes les lleis i nosaltres no incidim, nosaltres aquí mai podrem créixer i mai podrem aconseguir ser una república lliure. Per tant, per revertir totes aquestes situacions, pel tema de que els joves puguin insertar-se en el món laboral i no tenir que marxar, per rescabalar tots els drets que ens han anat
laminant i laminant durant aquests darrers anys. I sobretot, per un tema de llibertats. Sabeu que tenim a molta gent empresonada. Tenim mig govern català a la presó i l'altre mig govern a l'exili. Entenem que aquesta és una situació més que anòmala i entenem que això no pot seguir així. Per tant, encoratjo a tothom, i ara passaré la paraula i jo acabo amb això per no allargar-me molt, encoratjo a tothom que el diumenge al matí, a primera hora, ja puguem anar portant gent a votar. Anem a votar, quan més siguem, més sumem, més feina podrem fer, i entenc que ja no només va de llibertat, perquè no és anar de llibertat en titulars, és la llibertat de tots els que estem aquí, dels nostres fills, dels nostres pares, dels nostres avis, i és la llibertat de tothom, perquè va de dignitat, va de drets humans, va de drets civils, va de drets socials i va, evidentment, de llibertat per tothom. Visca la República de Catalunya i gràcies. Doncs el company Joan Barretxina ens ha apuntat moltes coses, però des de la visió sindical, fixeu-vos, ja, precarietat laboral, equiparació salarial de les dones amb els homes, igual feina, igual salari, renda mínima garantida, salari mínim, pensions. Si no hi ha un partit d'esquerres de veritat a Madrid i d'esperit catalanista que sigui capaç de lluitar ara, allà, per aquestes nostres garanties, com molt bé deia, no ho farà ningú. I serà el primer pas per poder començar a fer polítiques socials republicanes. A continuació, li passarem la paraula al nostre company, venirà ja de la batalla a Madrid, del Congreso de los Diputados, en Joan Capdevila. Capi. Surto del quadre, oi? Així millor? Soc diputat, però no ho tingueu en compte. I tan veterano com que només fa 3 anys que vaig deixar de fer de veterinari. Ja ho veieu, a Esquerra això és molt ampli i cap tothom. De fet, hi cap tothom que es cregui això de la República i es cregui que la podem fer possible. Des de sindicalistes fins a autònoms. He de donar les gràcies especialment perquè els de Martorell sempre trobem molt bé Esparreguera. I fins i tot tenim a rebatre arguments i tot. Sou molt afortunats de ser esparreguerins i esparreguerins, i ho heu de celebrar. A mi sovint em venen a demanar què hi he anat a fer a Madrid, què hi anem a fer a Madrid. A Madrid hi anem a fer bàsicament soroll. I en primer lloc, soroll, per una raó de llei física. Si no hi anem nosaltres, pot ser com Ciudadano i sigui per nosaltres, i que algú es cregués que la veu de Catalunya és la d'aquesta gent. Anem allà per fer-nos sentir, perquè hi tenen uns altaveus potents, que se senten a vegades fins i tot més enllà de les fronteres. I si portem gent potent i comunicadora i valenta, com ho ha sigut durant molts anys en Joan Tardà, com ho està sent i ho serà en Gabriel Rufián, doncs els altres ens podem cuidar d'ocupar-nos d'aquelles coses que després diuen que no ho fem. Perquè, oi que us diuen allò de la matraca? Que estàs con la matraca de sempre, que si el procés, el procés, el procés i no feu res, doncs és mentida. És mentida. Hem fet en 3 anys més de prop de 400 iniciatives parlamentàries, des de preguntes fins a intervencions, passant per esmenes a lleis i preocupant-nos realment dels problemes de la gent. Per què, a més, estem amb la patraca de la independència? Doncs perquè estem convençuts que els problemes de la gent els podrem solucionar més i més bé amb la independència. Perquè sent independents i gestionar-nos a nosaltres mateixos, només que ho fem normalet, no és que nosaltres siguem molt millors que el món mundial. El problema és que Espanya és un desastre. I de fet, el problema és que molta gent, alguns ja ho érem quasi bé de naixement d'independentistes, però
Als anys 80 al Baix Llobregat Nord em sembla que érem 4 i el Cabo, i el Cabo no sempre estava de guàrdia. Alguns ja ho érem, però molts és Espanya que els ha tornat independentistes. L'Espanya del centralisme, de la mala gestió, del despilfarro, dels trens buits de passatgers. L'altre dia fèiem un càlcul i farem una pregunta, perquè necessito saber què val el taxi des d'aquell poble perdut de la província de Salamanca on vam fer una estació d'AVE. El número de viatgers des d'aquell poble, que ara ja em perdonareu, no me'n recordo, fins a Madrid, o de Madrid fins a aquell poble, no justifiquen aquella estació. De fet, si els haguessin pagat el taxi a tots els senyors i senyores que han anat i han tornat, ens hagués sortit més barat. Aquest és l'exemple de la gestió. La gestió són les radials de Madrid. La gestió és aquesta mala gestió que Madrid ha fet des de les èlits dominants, des del palco del Bernabéu, que ens heu sentit parlar moltes vegades. Per això, quan us diguin que no ens preocupem dels problemes de la gent, punyeta no. Ens preocupem dels problemes de la gent, fem tanta feina a Madrid com ens deixen, fins ara només érem 9, ara treballem perquè la Montserrat també hi sigui amb el número 12, 12 pot ser, si ens ajudeu, si feu córrer el missatge, si us cuideu de passar el rasclet i que tothom hi pugui ser, perquè aquest cop pot ser molt important, serà molt important, tan important com que pot ser històric. I comptem amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies també al Joan Capdevila. Fixeu-vos, l'esperit. Som sobiranistes, volem la independència, però malgrat tot encara intentem continuar ajudant i perseverem en intentar ajudar a fer d'Espanya una cosa més civilitzada, més moderna i econòmicament sostenible, perquè no tenim remei, perquè som així. Perquè el poble d'Espanya, no les élits dirigents ni els partits polítics que dominen la política a l'Estat, són el poble. El poble són els nostres germans i ho pateixen també, com ho patim nosaltres. Per això. I per això volem que la Montserrat Vilardosa, que és la candidata al Congrés pel Baix Llobregat, que va, com ha dit en Joan, número 12 a la llista per Barcelona, i sigui present. I per això serà molt important que us engrisqui a tots i a totes amb el que ens dirà ara. Montserrat, tot teu. Per fi Esparreguera, perquè això de fer campanya ja no ho sabia, però has de muntar per tot el Baix Llobregat. Soc candidata pel Baix Llobregat i l'Hospitalet, i això m'ha donat la satisfacció d'arribar a pobles i de poder conèixer-los i estudiar-los també, per què no? Perquè cal saber qui t'acompanya. De fet, els del Montserratí vivim una mica lluny de la resta del Baix Llobregat. El Congost ens marca una mica, però la veritat és que som la mateixa cosa perquè tenim els mateixos problemes, això d'entrada. Avui veiem més que mai, després de veure els debats a 4, que el règim del feixista o semifeixista del 78 està entrant en col·lapse. No hi ha idees, no hi ha solucions, no, Espanya no té la solució als problemes dels seus ciutadans i les seves ciutadanes. I això, els catalans tenim la fortuna de poder fer un pas més, que és tenir una mica més de solució per tots aquests problemes. Del debat de TV3, la veritat, no sé si en vull parlar, perquè com a dona, i com a dona d'esquerres, en qualsevol de les dues versions, prefereixo dir només com m'entristeix veure certs espectacles. I de la mateixa manera que alguns s'estan queixant de no ser-hi, no sé si valdria la pena plantejar-se no anar-hi, perquè pel que vam haver de veure, potser no calia. Què fem, què volem fer, què proposem la gent d'esquerra? Els meus companys us n'han parlat. I després de la primera conferència de la premsa que va fer aquest dia el Junqueras, em vaig plantejar si no valia la pena posar-vos aquí el vídeo en bucle,
perquè de fet ho va dir tot, ja ho té, això, és capaç d'abarcar-ho tot sempre. I per tant, doncs, les bases d'allò que nosaltres pensem, d'allò que nosaltres proposem, ens les va marcar totes. Soc la candidata del Baix Llobregat i l'Hospitalet, Montserratí inclòs. I potser només vaig al número 12 per Barcelona, però no hi ha problema, perquè des de l'Oriol fins a l'últim suplent crec que hi estem molt ben representats tots els membres d'aquesta comarca, tots els ciutadans i ciutadans d'aquesta comarca. Però què voleu que us digui? A mi m'agrada això de la cosa montserratina i Baix Llobregatina. Els del Montserratí creixem i vivim veient les pedres que ens marquen aquí al capdamunt. I a mi també m'agrada enfilar-me a costa amunt. La nostra comarca, Baix Llobregat, té un cim principal, que és l'Albar de Castellana, de 1.174 metres. I des d'ahir, com en un ventall que s'obre, es veu tota la comarca de Baix Llobregat, fins al Delta i les platges de Castelldefels i Begues. Es veu tota la comarca. Des d'allà també es pot veure una mica, jo sempre he dit aquí a Esparreguera que és molt difícil governar Esparreguera si no has esmorzat a Santa Magdalena, perquè és molt difícil governar un territori si no ets capaç d'entendre'l sencer, geogràficament. Nosaltres som una comarca del Baix Llobregat que participa en quatre parcs naturals, el del Garraf, Parc Agrari, Collserola i Montserrat. Un dels aeroports més importants d'Europa. Té un riu que alimenta l'àrea metropolitana i del qual tots en veuen. Perdoneu, perquè això de no tenir periscol per mi és un problema. Una comarca densament industrialitzada, amb carreteres, autopistes, ferrocarrils, platges, i això, que podria semblar un anunci turístic, canvia quan parles dels problemes ecològics del Garraf i l'Abocador, de la pressió sobre el parc agrari i de l'abandonament que senten els nostres pagesos i pageses i ramaders de tota la comarca, de la pressió demogràfica i urbanística sobre Collserola, de la limitació que fan amb carreteres, ciment i més ciment, asfalt i més asfalt al voltant Montserrat. Sembla que el nostre govern socialista aquí a Esparreguera ja té coll avall l'ampliació de la A2 a canvi d'algunes obretes propagandístiques. Imagineu-vos, la A2 fins a Igualada, 100 carrils per banda. De les mancances de la gestió de l'aeroport del Prat, amb la seva subdirecció madrilenya, d'un riu que arriba exhaust, fins a un delta maltractat, en risc de desaparició, sense acabar l'ecològic, fortament salinitzat per donar amb salins de Súria i Cardona, reutilitzat fins a l'infinit i del qual hem de beure tots i totes. Aquí a Esparreguera ho sabem, la mina està contaminada i per tant hem de beure del riu. D'una indústria castigada per unes infraestructures en alguns casos escasses i mal conservades i en altres mal planificades. Al capdavant de la comarca, alguns es pensen que aquí vivim en una Arcàdia feliç i al nord, i se sorprenen quan els parlo de la nostra supeditació a la SEAT. En com ens hem convertit per males pràctiques urbanístiques, els nostres pobles en dormitoris, sense tenir en compte l'arrelament, la seguretat, la mobilitat, el comerç, un món dominat pels cotxes. Això fa molt lleig, per poder. I en aquest redisseny de greuges que he anomenat, hi podem posar també la Hispana, però no sé si em val la pena que me la salti. Tenim una comarca que per si sola ja podria ser un país. I malauradament la tenim sobreexplotada, menystinguda i maltractada. I sobretot tenim una comarca el valor màxim de la qual no són ni aeroports ni trens, ni fàbriques ni ciment. El valor màxim som nosaltres, som la gent. Com un delta fet de sediments que transporta un riu, el Baix Llobregat és un delta demogràfic en si mateix. Tots hem vingut aquí, alguns abans que uns altres, no cal dir, en un segle o un altre, no cal dir. Però tots i totes, des del temps dels romans, i de ben segur que abans, hem configurat una imatge complexa, variadíssima, i gràcies a això, generadora, creadora, infinitament rica. I per què hem d'anar a votar aquest diumenge? Mireu, el Baix Llobregat el defineix el seu obrerisme, per les lluites obreres que fan que a hores d'ara, companys i companyes estiguin encausats per defensar els drets laborals de tots i totes. I dic i diré sempre, companys i companyes, a totes aquelles persones que sent del partit que siguin, que sent del sindicat que siguin, lluitin al nostre costat en la defensa dels drets dels treballadors i les treballadores del nostre país. I cal ser, on faci falta, a Madrid també, per defensar-los, per defensar-los. S'ha la República Catalana. A Baix Llobregat també es defineix per seus autònoms, per les petites i mitjanes empreses, que són, ells i elles, sí, el veritable motor de l'economia catalana. Això el capi en sap prou, força. I per això hem de ser on calgui, per defensar-nos i per defensar-nos. Per defensar la República Catalana, que ens permetrà treballar per aquest futur que volem, tots i totes pels nostres fills i les nostres filles.
quan ens demanen per què hem de ser Madrid, els hem de dir també perquè cal ser arreu per defensar un nou model productiu, sostenible, no extractiu, que sigui motor, generador d'oportunitats, no com ara promotor de pseudos clavatges postmoderns. I per això cal ser on calgui, per defensar-lo, per defensar-nos, per defensar la República Catalana, que és el projecte polític que ens apropa, no allò que desitgem, que també, sinó allò que creiem que és honest, just i digne. Cal ser arreu i tenir la força suficient per derogar les reformes laborals i la precarietat, perquè ja hem comprovat que el PSOE, amb la seva filial catalana del PSC, sol, sense ningú que l'obligui, no ho farà, perquè sempre ha manat o ha fet a favor dels bancs, de l'IBEX, de l'Europa de dretes que ens cau a sobre com una llosa. Cal ser arreu per forçar polítiques que permetin una redistribució de la riquesa més equitativa. No podem permetre que uns quants tinguin més diners que milions de persones al nostre país, sense que paguin els impostos que toquen. Quan s'atreveixen a parlar de que les pensions no són viables, nosaltres hem de dir, seiem a fer números. Mirem com anem de frau fiscal, mirem com anem de deute a les empreses, mirem com anem d'enginyeria comptable, mirem com anem de paradisos fiscals, de la fiscalia teua fina, sempre surt de la fiscalia entremig. I la fiscalitat de la Soraya i totes les portes giratòries que només fan que es garanteixi que en aquesta pel·lícula sempre guanyen els dolents. Cal garantir la igualtat entre dones i homes, la no discriminació per origen, religió, gènere o opció sexual. Aquesta obvietat cal encara reclamar-la. I això no només es fa posant-nos llaços liles el 8 de març, tinguem-ho present. Això es fa sobretot des dels municipis, abraçant l'urbanisme feminista. Mireu, quan em vaig reunir amb el senyor alcalde d'Esparreguera i el senyor regidor d'urbanisme, els vaig dir que el seu pla d'ordenació urbanístic no tenia en compte l'urbanisme feminista. Em van dir que no sabien de què parlava i els vaig parlar d'un col·lectiu, el col·lectiu Punt 6, de dones arquitectes, arquitectes tècniques, sociòlogues, de totes disciplines vinculades a l'urbanisme que treballen incansablement en el nostre país per implementar el que se'n diu urbanisme feminista, que és l'urbanisme que treballa els barris des de la perspectiva de la gent, de que tothom tingui l'edat que tingui, tingui les discapacitats que tingui, tingui les capacitats, en qualsevol cas que tingui, puguin gaudir de l'espai on viuen, puguin ser feliços a l'espai on viuen. L'alcalde i el regidor van mostrar el seu menyspreu. Per això també ens cal una República Catalana, perquè ningú ens menyspreï quan parlem de feminisme i d'igualtat entre homes i dones i entre totes les persones. I més a més perquè ningú enlloc més en parla, malauradament. Calen i calen molt les polítiques socials, lluitar contra la pobresa, l'exclusió, la renda mínima garantida, us ho han dit, la dependència. Deia que el govern espanyol s'ha salt de la torera, parlen molt de que la Generalitat no paga la llei de la dependència, era un 50-50, 50 la Generalitat, 50 Espanya, i ara el 80% l'està pagant la Generalitat, Espanya zero. El dret a l'habitatge, aquí a Esparreguera tenim moltes cases buides i molts pisos buits i tenim gent amb problemes per accedir a l'habitatge. A l'educació per a tothom. Tot això en 40 anys de democràcia, les esquerres espanyoles no han estat capaces o no han volgut assolir-ho i no només ho podrà, creiem nosaltres honestament que només ho podrà assolir la República Catalana. La llei Mordassa, l'article 315.3 del Codi Penal, que és el que penalitza els companys que han fet vaga, la llei 41-2015 d'enjudiciament criminal, la 10-2012 de taxes judicials, que només poden presentar ara demandes als rics. Mireu, i acabo. El meu pare, com el meu avi van fer política, de la que cou, per la qual criminalitzen els que sempre han manat en aquest país, sempre em deia, el 78 es va semblar que canviaven moltes coses i fins i tot els socialistes es van atrevir a rentar-li la cara a l'exèrcit, però mai, mai, mai han tocat la judicatura, perquè en aquest país tocar els jutges és el mateix que tocar tota la cort borbònica que ens controla, encara que ara passem veure que això no passa perquè de tant en tant ens posin urnes. Cal treballar per una República Catalana d'homes i dones iguals en els seus drets i en els seus deures. I per això volem ser a Madrid i per això creiem que heu de convèncer els vostres veïns i les vostres veïnes perquè ens ajudin a arribar-hi, a forçar aquesta situació. Visca Esparreguera, visca la República. Gràcies, Montserrat. Gràcies. S'exhorten tots tres a anar diumenge amb totes les forces als col·legis electorals.
Des d'avui fins diumenge encara tenim temps per convèncer veïns, per convèncer familiars, per convèncer amics, amigues. Fins i tot aquella bona gent que el 21 de desembre del 2017 en les eleccions autonòmiques del 155 forçades per Rajoy van acabar votant una opció que era la llista de tots els homes del president sota la promesa de que tornaria. Els nostres no han de tornar, estan aquí, a sota del Real. Per això, per continuar treballant per la República Catalana. Per això és important que es concentri el vot. I no només en aquestes eleccions del dia 28. Després, el 26 de maig, hi ha municipals. Per si no ho sabíeu, Esquerra Republicana presenta candidatures en 807 municipis. És la primera força en candidatures. Hem d'aconseguir que entre el 28 d'abril, aquest proper diumenge, i el 26 de maig, Catalunya, com deien de la cohort monàrquica, Catalunya, com ja va passar, se'n vagi al llit monàrquica i es llevi republicana. Visca Catalunya! I una cosa bona per acomiadar-me, que tenen els actes de petit format, és que teniu els tres ponents i us podeu acostar i interpel·lar-los directament perquè us donaran respostes directes i concretes que interessin i us preocupin. Moltes gràcies, bona tarda, fins a una altra.